Acabem de veure l'arribada dels gegants, també dels banderers, i ho han pogut comprovar com, vaja, la festa s'ha animat una miqueta amb l'arribada d'aquests dos ingredients importants a la festa de Sant Medir. Abans, però, hem parlat d'un altre dels ingredients que, sens dubte, és, podríem dir-ne, el toc significatiu d'aquesta festa. És la fava de Sant Medir. Un element que es pot posar a la solapa o qualsevol altre element de roba que portem a sobre i que serveix com a element protector, per dir-ho d'alguna manera. Això és el que creiem nosaltres, però anem a preguntar a veure si realment és així o no és així. Aquí podem veure les parades on s'està venent tot plegat. Hola, bon dia. Hola. Per exemple, vostè porta una fava. Sí. Per què porta aquesta? Perquè és típic de Sant Medir, és molt bonic, de petita sempre he vingut i m'agrada molt. I li porta bona sort? Bueno, sí. És una cosa que és maca. Moltes gràcies. De res, adéu, bon dia. Bon dia. Que ho poden veure, doncs, la fava que porta bona sort i que es pot comprar en paradetes com aquesta, que hi ha just darrere de l'ermita de Sant Medir, i que ho poden veure, n'hi ha de totes les formes, amb diferents guarnicions, com per exemple les típiques sandàlies catalanes, o també amb la bandera catalana simplement i amb una medalleta a sota, amb la barretina, amb una fulla... En fi, amb tot el que vostè s'ho puguin imaginar, trobem les faves de Sant Medir. Hola, bon dia. No. Unes faves que, en aquest cas, per què serveixen? Per què les compra la gent? És una tradició de fa molts anys. Espera, un segon. Clar, aquí, evidentment, estan ocupats perquè molta gent està comprant aquestes faves de Sant Medir que, com hem dit, doncs serveixen això, per guarir una mica, per portar bona sort, per moltes coses. I, evidentment, doncs, hi ha diferents elements i estan atabalats, evidentment, amb aquest tracatreig de gent, que ho poden veure aquí darrere meu. Hi ha moltíssima gent intentant comprar aquestes faves i també doncs, altres elements com garrapinyades i xurros i tot el que es puguin imaginar. Tornem cap a l'esplanada perquè d'aquí una estona hi ha la missa. Doncs ho acaben de veure, en aquests moments hi ha la tradicional missa, un dels elements clau d'aquesta festivitat de Sant Medir, i com ho han pogut comprovar moltíssima gent en aquesta esplanada, i nosaltres el que fem doncs, és repassar una mica les activitats que s'han fet, han pogut veure les sardanes amb la cobla contemporània, han pogut veure l'arribada dels gegants, han pogut veure com les paradetes s'estan venent les faves tradicionals de Sant Medir, la missa, però a part de tot això hi ha moltes altres coses, com per exemple el fet de que algunes persones estan repartint doncs, informació per tal de conscienciar la població sobre la sequera, com per exemple l'Anaïs, que està repartint. Què està repartint, Anaïs? Estem repartint uns papers que expliquen la situació d'excepcionalitat que hi ha a Sant Cugat per la sequera i llavors explica les mesures que s'estan prenent a Sant Cugat, que no es poden omplir piscines, regar parcs i jardins, ni horts, i d'altra banda doncs, consells per casa, perquè la gent estalvi aigua. I la gent com respon? Agafa la informació o no l'agafa? O... Hi ha de tot. Els que responen millor són els grans i els nens. O sigui que la gent d'entremig no gaire. No gaire, però llavors anem als nens perquè l'agafin i els expliquin als pares. Perquè és força important, s'ha de conscienciar la gent.
Sí, sobretot perquè no, la pagesia no està regant, no hi ha aigua pels pagesos i després la gent en zones urbanes gasta molta aigua. A més, Sant Cugat, no?, una ciutat que gasta moltíssima, moltíssima aigua. Molta aigua. De piscines, parcs, gespa verda... Molt bé, Anaïs, moltes gràcies. A vosaltres. Doncs amb aquesta informació fem una pausa per la publicitat i tornem ara mateix. Fins ara!